Som el centre del camp. Som la nostra precisió. Som el nostre esforç. Som atacants que defensen. Som defensors que ataquen. Som la nostra velocitat. Som el respecte als nostres rivals. Som el reconeixement dels nostres rivals. Som cada gol que fem. Som els que sempre busquem la porteria contrària.